I avui de matí s'ha celebrat el triatló de mitja distància Challenge Peguera i que ha tingut una presència molt especial. La del subcampió de les sèries mundials, Mario Mola, que ha volgut tancar la temporada i ho ha fet participant en una prova a la seva terra. Però l'aventura no ha pogut arribar al final perquè el Pol Masà ha punxat la roda en aquest sector ciclisme i s'ha hagut de retirar. En categoria masculina el triomf ha estat pel txec Filip Postplay amb el mallorquí Miguel Ángel Fidalgo segon. En dones, la victòria és per la catalana Sara Loer. Tot després de 2 quilòmetres de natació, 90 en bicicleta i 21 de curs a peu. He mitjat amb bici en els quilòmetres 70. No duia per canviar i tampoc hagués pogut fer amb els temps que hagués estat necessari. O sigui que una llàstima. Per això això era una festa, no? Un final de temporada. I bueno, no l'he pogut acabar com m'agradaria, no? però bueno, amb aquest, ja dic, molt content en la temporada, amb haver pogut estar aquí avui a la línia de sortida i bueno, ojalà en properes edicions ens tornem a veure.